Una de les coses que valorem quan fem la selecció de fotografies en el concurs, no?, en la presentació, és que el text i les imatges vagin en concordança, que el que exposen les imatges, el text ho reflexi, i al revés, no? I poder, un dels consells que us podríem donar és que abans de fer un projecte fotogràfic us plantegéssiu poder la manera de fer-ho de, o bé penso primer la idea i busco quines imatges són les que reflecteixen aquesta idea, o al revés, no? Doncs tinc aquestes fotografies, què és el que m'estan dient aquestes fotografies, i fer un text que concordi amb aquestes imatges.